Qui es coneix a si mateix, coneix l'univers. El món és més estrany quan el mires bé. Quan el silenci es mou, alguna cosa està a punt de passar. El misteri no és fora, és el que desperta per dins. Tot el que és invisible pesa més del que sembla. Hi ha veritats que només es veuen amb els ulls tancats. L'ombra sap coses que la llum no gosa dir. Quan el vent canvia de direcció, algú ha pensat en tu. El futur parla en veu baixa perquè no el sentim massa aviat. Només sé que no sé res. Els déus s'ajuden, els qui s'ajuden a si mateixos. Qui ho vol tot, tot ho perd.